Uy, perdón. L'Home del Bosc va sorgir d'un cap de setmana de pont que vam anar amb uns amics a una casa de Bellaterra. Uns amics que l'únic que volen fer és quedar per passar-s'ho bé i al final compartir allò que els hi agrada i que cadascun pugui demostrar, no? Doncs l'àmbit en el qual es defensa millor. Doncs vam començar gravant les escenes del garatge, ja que encara quan hi vam arribar hi havia una miqueta de llum. Però tot i això, jo recordo estar esperant a fora, hi ha com una mena d'escala que fa una miqueta de por, i allà a les fosques estava desitjant que diguessin acció, la veritat. 3 i acció! I després ens vam posar amb les escenes interiors de la casa. Clar, dintre la casa hi havia tots els mobles, els armaris, tot l'habitual. I el que més ens va molestar van ser els miralls, la veritat. Talla, s'ha vist? De fet, l'última seqüència la vam haver de tornar a rodar perquè jo no m'havia donat compte i sortia en el mirall. Vale, molt bé. Se'm veu a mi aquí, al mirall. Per sort ens en vam adonar allà i ho vam poder tornar a rodar. La majoria de plans estaven ja pensats i van ser bastant ràpids de rodar. Però sí que és veritat que hi va haver alguns que eren més complicats o que requerien alguna coreografia. I sí que ens vam estar unes quantes tomes. Recordo la de l'entrada de la casa. I ens va costar bastant coreografiar perquè aparegués i hi hagués l'efecte sorpresa. Llum. Porta. Vale, s'ha vist. Vale, no s'ha tapat del tot. Perdó, maestra. No, s'ha vist, tornem. S'ha vist, tornem. Vale, talla. És bona. Jo la veritat que quan vaig llegir el guió que el meu personatge havia de colpejar, havia d'agafar una escopeta, havia de disparar, havia d'apunyalar... Dic, un moment, què està passant? No, el fa, o sigui, l'acabes de fer, la cosa és que ha de ser molt coordinat. Pots fer-ho més separat, perquè la càmera està... Però al final, molt ben dirigits per l'Enric i sempre amb l'ambient, no?, amistós del final estar rodant el que estàvem fent. Quedava graciós, no?, fotre-li un cop d'escopeta al Torralba. Se me ha disparado, perdón. Pum! No? L'escena de l'apunyalament, de fet, va ser les més divertides quasi de rodar. Sense cap mena de dubte, l'anècdota, l'anecdoton del rodatge. Perquè vam fer una sang falsa feta amb ketchup i no sé què més, aigualida amb aigua, una cosa molt fastigosa. És que l'estampa era jo amb el ganivet apunyalant el no res i el Pau a sota amb la cullera tirant-me sang. Me'n gravo com està el panorama ara. Vale, i s'ha de repetir la toma. I el pitjor és que va haver-hi un moment on una de les tirades del Pau va directe a l'ull i dic, vale, fins aquí, hem acabat. S'ha vist tot, tio. S'ha vist? Va, gravem tot l'altre ja. I dic, vale, fins aquí, hem acabat, parem, si us plau, m'he de dutxar i, evidentment, la samarreta que portava, adeu-siau. Què és això que llançaràs? Una samarreta del nostre últim curt. Vinga. Ara Fospo ho arregleu. I l'única escena que no vam rodar de nit va ser la del flashback, perquè havia de ser al bosc, llavors era difícil fer-ho de nit sense una il·luminació. I la vam fer el següent dia tornant cap a l'estació, que ho vam fer caminant per un bosc que hi havia res al costat de l'estació mateix. Entrem al camí. Ens endinsem al bosc. Trobem la mà i descobrim que és la del cadàver del David assassinat i vestit com se li havia aparegut a l'Eloi. Això és tot el que hi havia en el guió sobre l'escena del flashback, però per fer aquesta escena es va fer uns plans que sí que descrivien això que posava aquí. I després uns altres que simplement eren caòtics per mostrar la sensació de l'Eloi al fugir d'aquella escena.
Sense dubte, al final, gravar un curt amb amics és estar cridant, estar plorant, has de viure-ho molt intensament per la situació del personatge, per l'evolució que fa al llarg del curtmetratge, però la veritat que desitges que l'Enric digui tallem i et poses a fer l'inútil, l'imbècil, el cabra, surten les crispetes, surt el menjar i vamos, allò ja... Acció. ¡Ah! ¿Qué coño? Ahora tengo un hambre de muerte, pero no. També hi ha moments bastant divertits, inclús en l'última escena de totes, si us fixeu, amb les llums de la policia, comencen a ballar, comencen a fer moviments estranys. Això eren el Pau i el Guillem, que estaven ja farts del rodatge, que eren les 3 del matí o no sé quina hora eren, i van fer el que els hi va venir de gust i ho van donar per bo. I així va ser com en un cap de setmana vam rodar L'Home del Bosc. El que no sabíem en aquell moment és que això portaria després cua i que faríem 3 capítols més que formarien aquesta minissèrie de curtmetratges anomenada Ella.